El Consell de Mallorca ha obert un expedient a l'hostatgeria del Santuari de Lluc per comercialitzar places que considera il·legals. Els inspectors de l'administració insular han detectat irregularitats i ara el bisbat de Mallorca, propietari del recinte, podrà presentar al·legacions. El santuari ja havia rebut una denúncia el 2022 que l'anterior govern del Consell no va tramitar. Bon vespre. L'expedient obert a l'hostatgeria de Lluc és un dels prop de 400 processos oberts durant les inspeccions de les darreres setmanes contra l'oferta irregular. Anabel García. El bisbat de Mallorca diu desconèixer l'obertura d'aquest expedient, però assegura que prendran mesures en conèixer-ne les infraccions. De moment, l'activitat al santuari de Lluc es desenvolupa en total normalitat. I aquest dimecres també són notícia tres sentències judicials. Condemnats quatre joves a 138 anys de presó per una violació grupal a una menor d'edat en el polígon de Llevant de Palma. Ara fa 8 anys. També hauran d'indemnitzar la víctima amb 100.000 euros. Absolt l'empresari Miguel Pascual, nou policies de Palma i un funcionari de cort per l'anomenat cas Pavisa. El tribunal considera que no hi ha proves suficients que acreditin els delictes de suborn o que els agents afavorissin els locals de l'empresari. L'Audiència Provincial ha donat la raó a les monges jerònimes. Confirma que les religioses són les legítimes propietàries del convent de Sant Jeroni a Palma. La resolució ratifica que la immatriculació de l'edifici a nom del bisbat de Mallorca va ser incorrecta. I el primer ministre d'Eslovàquia, Robert Fico, ha resultat greument ferit en un atemptat. El mandatari ha rebut múltiples ferides de bala. El presumpte agressor és l'escriptor Juraj Cíntola, que ha estat detingut. I Palma es prepara per acollir la setmana que ve l'òpera Romeo i Juliet. Aquesta superproducció de l'Òpera Còmica de París està inspirada en la tragèdia de Shakespeare i es va estrenar per primera vegada al segle XIX. Aquí compta la participació de la Simfònica i el Cor del Teatre Principal.